perquè suposava un perill per a la resta d'automòbils. Quitar-los d'ahí un poco, quitar-los. I escoltem ara que l'única unitat de tot Espanya del Regiment d'Operacions d'Informació de l'Exèrcit ha estat avui de pràctiques a València. Els militars s'han entrenat en les seues destreses comunicatives. En un dels casos han recreat una interacció amb un país libanès. Com veuen, l'ambientació és un factor clau per a donar realisme a l'exercici. Després, els militars s'han enfrontat a una roda de premsa en la qual alumnes de Periodisme i Comunicació Audiovisual feien les preguntes. S'ha fet en col·laboració amb la Universitat CEU Cardenal Herrera CEU. Evidentemente, el enfrentar a nuestro personal, enfrentar entre comillas, con personal que están estudiando la carrera de periodismo, facilita el realismo que necesitamos en todas las simulaciones, tanto en las del enlace con los civiles como en este caso con los medios de comunicación. Solamente a través del realismo podemos conseguir mejorar en nuestras capacidades. Més coses.